Comencem el repàs a l'agenda cultural del cap de setmana amb teatre inclusiu. De cop i volta s'il·lumina l'escena i s'inicia el viatge. L'escenari s'omple de gats i gates que busquen l'atenció del més xulo de la ciutat. El recorregut continua i ens plantem al mig dels anys 70 per fer moure l'esquelet al ritme de Mamma Mia i Gris. Circ, indi, so can-can completen la proposta que els integrants del Teatre Ganyota se'ns proposen per celebrar els seus 30 anys d'història. Un recull de fragments, pessics, d'obres que al llarg dels anys han representat la trentena d'actors i actrius en diversitat funcional que integren el projecte d'arts escèniques del Club Vaixell. Més dramatúrgia, en aquest cas, a la Violeta d'Altafulla. Quatre amics intenten organitzar-se després que l'empresa que treballen els comuniqui l'obertura d'un ERO. La primera idea és lluitar per defensar els seus llocs de treball, és clar, però de quina manera i de què servirà? Realment val la pena lluitar per aquesta feina que tenen? Firefly és una comèdia dirigida per Israel Solà sobre la bombolla de l'emprenedoria, el gran remei del nostre temps, la solució a tots els nostres problemes. Canviem de registre i passem a la música. Fem parada ara a l'Espluga de Francolí. Allí, el cor de l'orquestra Treu-li la pols al teu instrument ens proposa un recorregut pels musicals de la nostra vida. Històries d'amor i desamor, de lluita, o per fer volar la imaginació, totes amb una cosa en comú, que són cantades des del cor, amb el cor i per al cor. Per la seva banda, l'Auditori de Vilaseca ens proposa una òpera de Bernstein per tancar la temporada d'audicions. Trouble in Tahiti és una finestra a un dia de la vida d'un matrimoni de classe mitjana que té problemes de comunicació i cerca refugi en el cinema. Una òpera imprescindible en un acte i set escenes que batega amb les sonoritats i els ritmes del jazz i que comptarà amb la presència de 5 cantants i 14 músics dalt de l'escenari provinents de l'aula de cant de l'Escola Superior de Música de Catalunya, l'ESMUC. I acabem la ruta musical del cap de setmana amb dues propostes que trobarem a Tarragona. Pol Batlle ens presenta Salt Mortal, el seu primer treball, produït pel guardonat Joan Verbín i acompanyat de la veu de luxe de Rita Pallès, en qui forma duet. Una intimitat consumada, la màgia de l'hàbit i la poesia del gest. La gira de presentació l'ha portat pels auditoris més importants d'Espanya i Itàlia. D'altra banda, Estrat porta al Palau de Congressos una proposta ambiciosa. El violinista Ravel presenta Ícaro, un nou espectacle que pretén revolucionar el concepte de concert, fusionant la tradicional posada en escena d'un grup musical amb un muntatge teatral com el que podríem trobar als millors teatres d'òpera del món. Estrat convertirà l'escenari en un aeroport peculiar i aconseguirà que el públic sigui un passatger més d'un vol molt especial.